Aquest és un dels passos de swing que ha pogut aprendre aquells qui s'han acostat a Campalots aquest dimarts. I és que en el marc del festival Art Move s'han programat més d'una desena d'actes que van de la projecció de curtmetratges a la pintura, passant per la música o, en aquest cas, el ball. Doncs avui fem una jam de swing que consisteix en convidar la gent a ballar swing de manera lliure. Hi ha com transmet el swing, que és com un ball més lliure, doncs per això fem una activitat així. És el primer cop que ho fem a Art Move. Vam decidir incloure alguna activitat de ball i participatiu, perquè l'any passat sí que hi havia dansa, però era més com un espectacle. I aquest any volíem que la gent pogués participar en una activitat de ball. La jam de swing, oberta i gratuïta per a tothom, ha comptat amb la participació d'algunes persones ja expertes en aquest ball. D'altres han aprofitat el moment per aprendre a ballar-lo. Això sí, l'objectiu ha estat deixar-se portar. Està bé perquè la gent amb les que hem contactat, que són de Riells, del FAI i de Cardedeu, pues, són professors de swing i llavors la gent que no en sap ve i n'està aprenent també. Després de la sessió de ball ha tingut lloc la projecció dels curts finalistes de la secció popular i de la secció social. I les activitats continuen. Demà dijous hi haurà poesia i divendres pintura.